mentre llegia, preparava la xerrada, tots aquests termes que començaré llegint, aquests termes que són els dons de l'esperit que començaré a llegir amb Isaïes, i me'n recordo molt del Xus, sempre començava ell llegint una paraula. És Isaïes 11 i parla del descendent de David, és a dir, anuncia ja Jesús. Un rebrot naixerà de la soca de Jessé, brotarà un plançó de les seves arrels. L'esperit del Senyor reposarà damunt d'ell. Esperit de saviesa i d'enteniment, esperit de consell i de fortalesa, esperit de coneixement i de reverència pel Senyor, esperit que l'inspiri com reverenciar-lo. I segueix. O sigui, a l'Antic Testament, Isaïes ja parla de quins són els dons de l'esperit i que són els dons de Jesús. Anuncia, doncs, vindrà Jesús. I Sant Pau, en el Nou Testament, quan parla dels dons de l'esperit, també segueix el mateix ordre i el primer que anomena tant Isaïes com Sant Pau és la saviesa. Aquí s'anomenen 6 dons. Em van demanar que parlés del do de la saviesa i del coneixement, però és que un no pot ser sense l'altre, no? I l'ordre en què estan és important, no? Primer diu saviesa, després parla de l'enteniment, que en altres llocs trobarem que ens parla de la intel·ligència, en altres traduccions bíbliques, igual parla d'enteniment com parla d'intel·ligència. Després parla del consell o de la prudència, la fortalesa, el coneixement o la ciència, el do de ciències que parlem, el tenim, l'experimentem, de la renovació, la reverència del Senyor, que és el temor del Senyor. I fins aquí hi ha 6. El 7è, que ens parla, no? Doncs, l'Església del 7è do, és el que anomena com la pietat, el do de la pietat. I jo avui, és que si escoltéssim o tinguéssim la capacitat de recordar i de guardar al nostre cor tot el que el Senyor diu a les pregàries, avui ja està tot dit. De debò. Algú ha dit, volem estar atents a la teva paraula. Això és el que vol dir la saviesa, conèixer el misteri de Déu, conèixer la paraula de Déu. Volem estar atents a la teva paraula és, Senyor, dona'ns el do de la saviesa. Altre ha dit, volem saber com actuar en cada moment. Aquest és el do de la intel·ligència. Si és un altre que ens demana a vegades, no? Què he de fer? En les coses simples de la vida, què he de fer? Li diria, dona'm un consell, diria. Però aquí no estem parlant de qualitats humanes. Estem parlant del consell inspirat per l'Esperit Sant. Què vol dir això? Que hem d'estar sempre sotmesos a l'Esperit Sant i sempre demanant que en tot moment i en tota hora els seus dons ens inunden. I això també implica que si li demanem al Senyor la seva saviesa, tal com diu Sant Jaume, que diu, si algú de vosaltres li manca saviesa, que la demani a Déu. I Déu la hi concedirà. I aquesta és la mateixa saviesa que demanava Jesús. Jesús en tot moment en què es manifesten els diferents dons que he anomenat en ell, sempre demana la saviesa de Déu. Per tant, aquesta saviesa consisteix en conèixer, llavors aquí apareix la paraula conèixer, com hem sentit després,
coneixement, el do del coneixement. Conèixer el misteri de Déu. Saber que ell és el nostre Pare. Saber que la saviesa de Déu que desitgem ens ve per Jesús, el Senyor. Per tant, estudiar la paraula, entendre la paraula do d'enteniment. Fem servir en el nostre vocabulari sempre aquests termes que són els dons de l'esperit que el Senyor vol que li demanem. I ens el vol regalar, esclar. Entendre l'Esperit Sant. Entendre què és l'Església, també. Perquè tot això ho vivim en comunitat i en Església. Entendre tot el que s'ha de renovar amb l'Esperit Sant. Estem en una societat que parla en contra de l'amor de Déu. Què s'ha de renovar en aquesta societat? O sigui, la pregària última, aquesta angoixa de la Maite, en aquesta pregària, és el desig de que el món entengui. Demanem el do d'entendre què vol transformar l'Esperit Sant. Amb la nostra intervenció, la nostra ajuda. Per tant, hem d'estar sempre lligats, viure enmig de la paraula del Senyor. La saviesa té a veure també amb la paraula sabor. La paraula saviesa i sabor tenen relació i és aquest gust, el desig de conèixer Déu. I també s'ha anomenat aquí, sí. Diu, estem aquí, s'ha dit això, aquí estem perquè ens toquis, perquè sentim la teva presència, i això és un desig. I això té a veure amb la saviesa. És el que el Senyor ens vol inspirar i vol posar en el nostre cor, i que nosaltres puguem gaudir d'aquesta presència. Per una altra part, la saviesa també és la possibilitat de resoldre coses difícils, de saber obrar. I tenim exemples en Salomó. Salomó, quan és nomenat rei, quan és ungit rei, el primer que li demana al Senyor és el do de la saviesa. I quan venen les dues mares, ell actua en saviesa que revela la veritat. El do de saviesa fa que es reveli la veritat també en el cor de l'home. Jesús està ple de saviesa de Déu. Quan li feien preguntes difícils i el volien enganyar, si contestava una cosa, el volien enganxar. Si contestava el contrari, ja tenien previst com enganyar-lo. En canvi, ell responia sempre amb aquesta saviesa. A vegades responia fins i tot amb una pregunta. Retornava, responeu. La moneda, quan li diuen és lícit pagar el tribut, i ell diu que hi ha aquí. Quina és aquesta cara? És del Cèsar? Doncs al Cèsar el que és del Cèsar i a Déu el que és de Déu. Si hagués dit als romans, llavors els jueus l'haguessin criticat. Si hagués dit, doncs no, els jueus, llavors els romans l'haguessin també acusat, Llavors, què hem de fer nosaltres? Hem de fer el que ens diu Sant Jaume, demanar el do de la saviesa, tenir gust per conèixer Déu, per entendre l'Evangeli, desig d'obrar bé, de buscar el bé per poder discernir entre el bé i el mal, per no pecar, per no caure en pecat. Demanar a Déu qualsevol decisió que haguem de prendre. He de comprar-me aquest vestit o no? Per tonta que ens pugui semblar, no caure en
el gust propi, tampoc donar-nos un gust de tant en tant també està bé, oi? Però estar sempre acompanyats de la presència del Senyor. En la saviesa també porta a conèixer el cor de l'home, no? Deia, que és el que passa amb la samaritana. Jesús coneix, no? Saviesa del coneixement. Jesús coneix el cor de la samaritana, li diu quina és la veritat i li descobreix on resideix el seu pecat, no? I es descobreix a ella com a aigua de vida. Doncs, per tant, lligat a la saviesa, trobem el coneixement. I dintre de la renovació es parla de paraula de coneixement. Una cosa és el do de coneixement que el Senyor posa en nosaltres sobre la nostra vida i de com seguir-lo. I l'altra cosa és aquest coneixement que dona potser algunes persones en forma de paraula de coneixement que diem, que també moltes vegades es diu carisma de ciència. Ciència o enteniment. Enteniment és conèixer profundament, en profunditat, les coses del Senyor. Coneixement consisteix en una certesa que l'Esperit Sant posa en el nostre cor. No parlem de facultats humanes, de que tenim molta cultura, de que coneixem moltes coses, de que tenim molta intel·ligència. No parlem d'aquestes qualitats humanes que podem treballar, alimentar i que tot és en profit propi moltes vegades i dels altres. No parlem d'aquest tipus ni d'enteniment ni de coneixement. El coneixement és aquesta certesa que ve del Senyor i que és posat en el nostre cor, en el cor de tot creient, en una circumstància en concret de la nostra vida o de la vida d'un altre. Ens dona una certesa. I per això la renovació, quan parlem de la paraula de coneixement, o un germà té aquesta paraula de coneixement, és això que el Senyor li ha revelat, que no ho sap perquè li hagin dit ningú. No ho sap perquè algú li hagi explicat o perquè conegui ni tan sols a la persona a la qual potser es pugui referir, sinó que sabem que està passant alguna cosa perquè el Senyor ens ho està dient. Dient a través de la paraula o no, posant en el cor. El nostre cor crema amb una certesa i necessita dir-ho. I normalment, sempre això està dit en moment de pregària. Pregària personal pot ser que tinguis alguna certesa que el Senyor et dona a la teva pregària personal, però en moment de pregària comunitària i en el moment, sobretot, d'intercessió i de pregària per malalts. Per exemple, Darío Betancourt, que va morir encara no fa un any, Darío Betancourt, amb una d'aquestes pregàries per als malalts, ell tenia el do de coneixement, do de ciència, i una vegada va dir aquí hi ha una família que no té fills, però en 10 mesos estarà batejant un fill. Doncs Diego Jaramillo, el pare de Diego Jaramillo, estava al mig del poble. Darío Betancourt té aquesta certesa i ho diu amb tota valentia, perquè això no és una cosa que diguis ai, estic cert i ho dic. Això també demana molta humiliació moltes vegades. Per tant, molta humilitat i risc, no? De dir, serà meu, no serà meu?
va dir això. El padre Diego Jaramillo va mirar amb una parella i va dir, sou vosaltres. O sigui, aquí es dona com un doble coneixement, no? Aquesta paraula que un proclama al poble i l'altre que diu, sou vosaltres. I això Diego Jaramillo ho explica en diverses ocasions que li ha passat. Ell està present en una pregària en què es diu aquí hi ha algú que s'està obrint i ell diu, ets tu. Està obrit, home. Guarint, he dit. S'està guarint, no morint. Després tots hem sentit parlar del Padre Tardif, i si no n'heu sentit parlar, doncs crec que aquí tenim Jesús vive, si no Jesús està viu, i si no algú de nosaltres el té. I és un gran referent per la renovació, però per l'Església i persona plena de l'Esperit Sant. Ell explicava, i això és per donar una mica una nota d'humor, no? En aquesta cosa que hem de ser molt humils. Ell va dir en una pregària també, no? Estàvem pregant i el Padre Tardif sempre anava acompanyat per un ministeri d'intercessió. O sigui, la pregària és constant. Ell anava acompanyat per uns germans de la seva comunitat i mentre ell estava pregant pels malalts o proclamant una paraula de coneixement, havia tot un grup de persones que intercedien per ell i pregaven per ell. Doncs va dir, aquí s'està guarint un paralític. Aixeca't, perquè el Senyor t'ha guarit i no s'aixecava ningú. Jo ho vaig veure. Tu ho vaig veure. Jo també. No s'aixecava ningú. I ell va dir, bueno, jo ho sento molt fort. I ho va tornar a dir, o sigui, és el risc, no?, la valentia. Aquí hi ha un germà que el Senyor el guareix de la seva paràlisi. Aixeca't, germà. I no es va aixecar. Paralític de naixement, Era paralític de naixement. Paralític de naixement, doncs. I no es va aixecar. No s'aixecava ningú. I potser ho va dir una tercera vegada. Però llavors diu, i va continuar pregant. O sigui, clar, per dintre, us imagineu? Oh, Senyor, quina broma, no? No mal gust. Però ell va continuar pregant, no? Que per mi això és un ensenyament, no? No és allò, ostres, et quedes aixafat i dius, no, doncs no em vaig, ja no tinc res fet. No, no, continua pregant. I llavors va rebre el coneixement, la paraula de hi ha un germà que és sord i el Senyor l'ha guarit. Doncs es va aixecar un paralític. Era sord. Era sord i paralític. Per tant, em sembla que estem parlant d'un altre cas. En aquest cas, explicava el Diego Jaramillo d'aquesta manera, no? I llavors el Padre Tardif feia la broma i deia, home senyor, la propera vegada, primer li cures la sordesa i després la paràlisi. Poc es disputa aixecar, llavors. Sí, perquè primer escoltes i després sents que el Senyor també et mereix la paràlisi. Però això ens ensenya que estem en les mans del Senyor i que hem de ser humils i que hem de confiar en ell i que hem d'estar disposats a equivocar-nos, no? Llavors, com dèiem, també la paraula de coneixement o ciència no només és per el guariment, sinó també és per desvetllar alguna cosa en el cor dels germans. Això passa quan el profeta Natan reprèn a David. I a 2 de Samuel 12, de l'1 a l'11, es parla d'un pastor que cuida una ovella amb tant de carinyo i n'hi ha un altre senyor que vol fer un banquet i diu, doncs mira, li agafaré aquella ovella que està grassa, la té cuidada, però clar, el pastor humil era una ovella que a la qual estimava. Quan Natan explica aquest cas a David, David s'enfada al rei David. Diu, bueno, però això què és? Doncs en aquest se l'ha de castigar, perquè això que ha fet, agafar-li l'ovella estimada a l'altre, i Natan li diu, doncs això ets tu. Tu has agafat la dona d'un altre. Podent agafar una esposa, li has pres l'esposa d'un altre.
Llavors David se'n penedeix i plora. Vol dir que revela. I el mateix Jesús, no? Quan diu un de vosaltres em trairà. El cor de Judes. Això és paraula de ciència o paraula de coneixement. Veure amb claredat les coses que venen del Senyor. També paraula de coneixement o enteniment és el do que tenen els predicadors, que parlen amb claredat, que parlen les coses de Déu de manera que la gent ho entengui. Això és el do de la paraula de coneixement o enteniment. I no depèn del coneixement teològic que tingui. No. O sigui, és veritat que poden haver facultats, habilitats humanes, però no estem parlant d'aquestes habilitats. Estem parlant del do que l'Esperit Sant posa en aquestes persones o en nosaltres, que som persones, en un moment determinat. Lògicament, si un està preparat i és estudiós de la paraula i està il·luminat per l'Esperit Sant, com els predicadors estimats que hem tingut i que tenim, doncs està clar, no?, que com et fan arribar. Nosaltres ho demanem, cada vegada que un germà parla, demanem el do de la paraula per al germà, però també que ho faci entendre. Per tant, també l'enteniment no és només que jo ho entengui, sinó que l'altre m'ho faci entendre. I Jesús ho tenia claríssim, volia fer entendre. Per això feia servir tantíssimes paràboles, no? Joan Maria Vianney, el cura d'Ars, també tenia aquest do. I ell una vegada es va apropar amb una mare que estava allà plorant, una dona que estava plorant, i les paraules li van venir clares. No saps per què, però tens aquestes paraules clares. Li va dir, no pateixis. Entre el pont i el riu hi ha un abisme de misericòrdia. I aquelles paraules van consolar immediatament en aquella dona, que havia perdut, no sé si el marit o un fill, que s'havia suïcidat. S'havia tirat del pont al riu. I el Joan Maria Vianney, què en sabia d'això? Perquè venia molta gent a escoltar-lo a Ars. Doncs una d'aquestes era aquesta dona. I ell va baixar i es va apropar a la dona. Això és una revelació, és una certesa que posa el Senyor, l'Esperit, en el cor de l'home. I acabo, volem insistir en què anem en compte, això que ja he dit. No confonguem els dons de l'Esperit Sant, no confonguem el do de coneixement amb una intuïció, amb un pressentiment. No té res a veure amb premonicions ni amb llegir la ment. Hem sentit parlar de la nova era. Ara, com a nova era, no se sent massa, perquè ja està tan escampat que ja no cal parlar de la nova era. Però la nova era, el que diu, és que hi ha persones que tenen dons extraordinaris i innats. I no és així. El do de l'Esperit te'l dona l'Esperit Sant. Innat, Maria, Jesús, però el do del coneixement te'l dona l'Esperit Sant i no és propietat d'una persona. No perquè un dia el Senyor et reveli, posi en el teu cor una paraula de ciència o de coneixement, no per això ja tens el do de coneixement. No, perquè avui te'l dona tu i demà li donarà a un altre germà. Però
però sempre en pregària. És veritat que hi ha sants plenament reconeguts. No podem dir que Tardif, Darío Betancourt i altres que està comprovat que tenen aquest do de guariment, o de guariment no, perquè el do de guariment és de Jesús, és de Déu. Ells tenen aquest coneixement que el Senyor està guarint i el tenen, sí. I per això hem de demanar sempre al Senyor viure en la humilitat i demanar, insistir en aquesta saviesa, però no insistir en saviesa i ja està, sinó porta'm a la teva pregària, paraula, a l'estudi de la paraula, i en aquest estudi i lectura de la paraula que l'Esperit Sant m'il·lumini perquè això entri en el meu cor i em doni aquesta certesa de que Déu és Pare, que Jesús és Senyor i de que parla a través d'aquestes paraules que posa en els seus fills. Amén. Mentre